Bon dia. Una setmana més, així, des de Brussel·les, des del vostre Parlament. I esta setmana, Compromís Primavera Europea ha realitzat un acte sí, en el Parlament molt especial. Hem portat a representants de diverses associacions gitanes per a que puguen explicar, així, en directe, en el que també és el seu Parlament, la situació, la terrible situació dels escolars gitanos que no poden acabar els seus estudis. El fracàs escolar entre la població gitana depèn de les estadístiques, però està al voltant del 90%. Algunes diuen que fins i tot molt més que el 90%, pràcticament el 100%. La situació és catastròfica. Sense una bona educació, naturalment, la integració d'aquestes persones gitanes es converteix en pràcticament impossible. Venien representants d'associacions valencianes, d'associacions de Madrid, d'associacions de Lleó, també de Saragossa, amb la intenció d'explicar a aquells que tenen alguna possibilitat de canviar les coses més directament com està aquesta situació. Vingué, afortunadament, va assistir a la nostra invitació Joao Delgado, que és una persona que treballa, és el cap responsable de la unitat d'educació i del programa Erasmus Plus de la Comissió Europea, estigui allà prenent nota, i estigueren també, i per a nosaltres va ser molt important, els dos únics eurodiputats gitanos que n'hi ha actualment en la cambra així a Brussel·les, que són Soraya Post, una gitana feminista finlandesa, una gran reivindicadora dels drets humans, una gran lluitadora, i també Damian Dragici, un eurodiputat romanès que avui mateix ens explicava en una conferència de la seva història de captaire, de persona que té que anar captant pel carrer perquè no té altra possibilitat a eurodiputat. Històries d'èxit, històries de persones que han pogut integrar-se i treballar per la causa del seu poble i pels drets humans en general, però que lamentablement són una excepció. I entre les persones que venien convidades hi havia una molt especial, Valica, una xiqueta de només 10 anys d'origen romanès que viu en el Gallinero, el poblat xabolista més important en aquests moments d'Espanya, al costat de Madrid, una de les grans vergonyes d'Europa. I vingué per a contar amb la seva pròpia veu i amb les seues possibilitats, la seva experiència com a xiqueta que vol estudiar i que té unes dificultats importantíssimes per poder fer-ho realitat. Esperem que aquesta reunió servisca d'alguna cosa, que la gent de la comissió hagi pres una bona nota d'aixes necessitats i continuarem treballant, naturalment, pels drets del Roma, dels gitanos, que són la gran minoria europea, la nostra minoria. I la seva situació, encara d'exclusió en moltes ocasions, continua sent una vergonya per a aquesta Europa que hauria de ser el referent dels drets humans. Nosaltres estarem ahí, Compromís estarà ahí, Primavera Europea, al costat d'aquells que més ho necessiten, sempre lluitant per la justícia social en aquestes institucions que, recordeu, són les vostres.